Hola, bona nit i benvinguts de nou a Mont de Poble. Ja s'han fet setmanat al vàter. És que sempre diem això. La edat i tal, pues claro, no podem aguantar molt. Entre vídeo i vídeo, pixarrà. Bueno, fem la presentació. Sí, no, que estigui un poc de broma, que estigui a l'inici. Vale, bona nit. A veure, tenim així a tres xiques que ara potser no, però d'ací uns anyets pues, segurament estaran en les teles de tota Espanya, de tota Europa, triomfant. Esperem, clar que sí. Evidentment, elles ho fan per a triomfar de tot, elles ho fan perquè els agrada molt. I avui nosaltres, Alberto i jo, anem a enterar-se de moltes coses, i vostès també crec, molta gent de vostès, altres ja les coneixen, però, clar, quan se m'han plantejat dur així a Som Tres Sons, que és el grup Més A, és així, tal qual? Més A és la senyora Ana Beltrán. Vale, pues bueno, és una cosa que així al Mont de Poble tenen que dur coses conegudes i coses que no són tan conegudes. Entonces, nosaltres anem a deixar parlar a les xiques estes, a Raquel, Monforte, Núria Albella i Ana Beltrán. Mira si ho saps. I Alberto García Sánchez Sánchez, que és el que hemos. Bueno, en fin, sense més preàmbuls, vaig a dir-los bona nit. Yes? Alberto, bona nit. Bona nit. Tot és per a tu. Bueno, ho sabia. Bueno, jo, com ha dit Manel, donava les gràcies per estar amb vosaltres en Mont de Poble i és cert el que ha dit, que, mira, gràcies a aquest programa, antes ho comentàvem fora de micro, que vegin, en aquest cas com vosaltres, que hi ha coses que jo m'entera. Gràcies a que comenten cosetes, pues la veritat que s'enriqueixem una miqueta més, Manel i jo. I bueno, sí que ens agradaria, no sé, una de les tres, me dona igual, la que tingui més soltura o la que vulgui ja començar a parlar. En què consisteix el que feu, com està el tema, com vau començar, com va eixir la idea, cosetes, aneu comentant coses. Bueno, nosaltres, el grup es diu Som Tres Sons Més A perquè ens van fusionar dos grups. Un era Som Tres Sons, que som Raquel, Anna Albert, que no ha pogut vindre avui, i jo. I fem un grup de música de cambra i tocàvem peces de l'estil clàssic. Fins que vam conèixer a Anna i ens va subar la nostra A. I vau dir, afegim el grup, no? Exacte. O creem dos, bueno, creem un altre grup nou. I però seguiu la mateixa dinàmica, encara que estigueu, o sigui, treballeu el mateix, no? Feu la mateixa... No el mateix, perquè concebim un espectacle a les 4. No va ella pintant per un costat i nosaltres tocant i... Bueno, això, què consisteix? O sigui, esteu, no sé, ballant, pintant, comenteu cosetes. Ballant o ballant? No? És que ja que dic que estic perdut, Ah, tot arribarà, perquè ara serà Sons Més A, més, potser una que s'afegís que balli. Sí, hi ha lletres, Bueno, i què consisteix? Com està el tema? Tena-li. Pues, com diu Núria, el projecte el vam fer entre totes i vam desenvolupar un poquet una història per a que no fos la pintura per un costat i la música per un altre, sinó que vam intentar fer com una narració. Entonces és un espectacle més ben teatral perquè conté uns passos, una història, i això és l'espectacle en el que més treballem, que es veu la música sense el color. I després tenim altres espectacles en el que és una música potser més dinàmica, més per a ballar, potser, no? Com danses, en el que jo tal volta el que estic pintant és més el que m'inspira la música. Sempre està basat en la música que fa, totalment, i tenim diversos projectes. Un que és més narratiu, que és el nostre projecte estrella, i altres projectes en el que no és tan narratiu, però sempre té que veure en la música i sempre pintant al ritme de la música, conceptualment en l'estètica i en la idea que la música transmet. I te dona temps, o sigui, vas pintant, perquè l'espectacle té una duració, però jo suposo que durarà una horeta i pico, no? Pues la veritat és que per a Anna també home, és que a vegades n'hi haurà vegades que n'hi haurà que pausar una miqueta, no? També perquè diràs, hosti, vaig bé, o n'hi haurà vegades que vaig a donar-li... Les adaptem més o més sempre. I a més, Anna és molt professional i si té 3 minuts, té 3 minuts. Ostres. Manel, coses. Raquel, a quin públic s'adreceu? A quin públic? A tots els públics. Tots els públics? Sí, això és molt important, Milo. Sí, perquè hi ha voltes que els espectadors no veuen que pugui anar un xiquet o potser gent major o...
o gent de diferents estils i estem apropant la música clàssica a tot tipus d'espectadors. És una manera molt bona per apropar-se a aquest tipus de música, perquè és un espectacle on pots estar atent a moltes coses, no? De fet, crec que veus l'espectacle 2 o 3 vegades i el veus diferent. Però, Núria, nosaltres també des de dins. És que ser una entesa el que vaya a veure el vostre espectacle. No. Perquè, clar, jo no és que hagi mirat molt, però veig, per exemple, lo de la dansa macabra esta, i me veig a Anna ahí pintant, me veig a l'altra Anna en el piano. En el oboe. Raquel, veus al piano. Raquel, hosti, perdona, estuve tantes. Raquel al piano i Anna en el oboe. I falta qui falta, ja està. Tu eres clarinet. Sí, bueno, en fi, això que veig això i jo dic, ostres, com és així la cosa, música clàssica, això no per a un públic majoritari. Realment sí que anem per un públic majoritari. Clar, vale. És que però que no ho sabem, no? Tots tenim prejudicis de que la música clàssica és per a... Jo vaig escoltar Ràdio 3 clàssica, del cotxe. Estic treballant. O Ràdio Maria, també, Ràdio Maria. Ràdio 3 és una i Ràdio Clàssica una altra. No, perdona que és de Ràdio Nacional d'Espanya, És de Ràdio Nacional Doncs jo d'Espanya. te recomano que vinguis a veure'ls en concert, perquè és molt més... El directe canvia molt, sí. Com va estar el va fa 2 o 3 setmanes que vau actuar, no? Sí. Com va estar la cosa? Pues molt bé, va vindre moltíssima gent, Sí? estem molt contentes de la gent que va vindre, estem molt contentes de la recepció que va tindre l'obra, però encara hi havia 2 o 3 asientos buits que nos falteu vosaltres. Exacte, és que l'auditori hi ha 623 butaques. Falten 620 plenes, hi havia. Sí, totalment. Bueno, no, Sí que estuve. No, 600. Estaba a tope. Lo que per a mi personalment és una llàstima és que potser 2 o 3 dies després veig gent dient ai, quan ho tornareu a fer? Perquè m'han dit que és molt xulo, però aquest dia no vam vindre i tenen molta informació perquè jo envio un munt d'espam a tot el món. Pues que ja teniu bona propaganda, més val que digui la gent, jo què sé, el boca a boca sempre és molt important, no? Que te diguen, saps? I a nosaltres ens fa molt feliç això, que nos escriuen. La Belén, o sea, la Ana Beltrán, la chica, jo sembla que l'ha vist pintar potser en Castelló, en València, gent famosa i tota la història. El que passa és que si no ens ho estaríem... Nosaltres que tampoc som conscients del nivell que té aquesta gent, no? Perquè estan més preparats que nosaltres, no ens entenem. No, les dos xiques que han vingut antes de la miqueta us du el nivell que té. Ara no seguiu al Facebook i vos entereu de tot. Claro, veus? Estem segur que podem, però clar, com vas a demanar? Amistat, una xavala, però què fas tu ara que demanes? Però que tenim una pàgina professional. També, Vaig buscar. Són 3 sols més A? Són 3 sols més A, Facebook i Ana Beltrán Porcar. Me gusta. Vale. Me gusta les dos. Muy bien. Ara, teniu Tenim 3. Des què? 3 pàgines. Si teniu alguna ajuda. Bueno, actuacions, com esteu d'actuacions? Actuacions, algo en vista ja, proper o... Estem en vista de fer algun projecte nou. A Eurovisió no anireu mai. Ui, ara no és del tipus. Bueno, és un poc friqui també, ja. Si nos conviden, nosaltres... Vosaltres no sou friquis, vosaltres sou... No, però no teniu ara ninguna actuació pendent? No dic que esteu canviant... No, pendent. No teniu ara ningún puesto per actuar? No tenim res tancat, no. No? Fa falta un representant, Manel. No, lo que passa es que la gent és el que estem comentant antes, ostras, no se tiren el ruedo de confiar en jo. Això té que arribar, això té que ser... Això té que així. Això té que tenir-ho a la càmera, Home, sí, no, perquè estem de tertúlia, però vull referir-me que això és caballo ganador, tio, que no és una cosa que m'entens o no, que aquestes coses tenen que així. Que no se m'olvide, ara quasi 5 minuts. Si no ho sabeu, no ho sabíeu, vosaltres no ho sabíeu, però ja m'ho han dit altres. Sorpresa. Lo del sorteo que fem del menú de zona urbana, ¿vale? Mos direu un número i ja està. Sí. Fem un sorteo. Vosaltres sí mos podeu donar. Mos direu un número de l'1 al tal i el número, mirarem aquest número que correspon i direm la persona que les veu. Perquè la gent vegi que no han fet ni trampa ni cartón, Bueno, continúa en les xicueles, que esta entrevista es... El comentario de Adrián Monzonís, que estará aquí con la semana que viene. Adrián, bien, sí. Pone a disfrutar de Celista, que aún no he tenido suerte de verlos en directo a este equipazo. La semana que viene tendremos a Adrián Monzonís ya, Fanny Negre? Fanny Negre, també. Així tot el món que vindre. I l'altra setmana ja tenim la Penya al Barça i tenim algunes també. Penya al Barça tenim el pare d'Anna. Sí? No és de la Penya del Barça, però és molt del Barça. Mon pare, sí. Que Michael Flores li diu l'esport tots els dies. Que home el veig, que va... Tu tens tot controlat. La família sí, pega moltes voltes. Ja m'he enterat que és del Michael Flores, no?
ho he sentit antes? No, sí, el pare d'Anna és del Mas de Flores. S'abuelo també, s'abuela no ho sé. Sí. I els altres són alcoholits. I d'elles no estàs controlats? Segurament son pare t'haurà arreglat algun cotxe, alguna trompada que has tingut. A mi també. I el ton pare qui és? El Bravo, que tenim tallat de xapa pintura a la bàscula. I el pare d'esta xica, de Raquel, no t'arregla res perquè talla arbres i talla la gespa i tota la història. Arregla el poble i és una persona molt complidora, I a més està en la rondalla de l'Alcalatet, no sé quants anys fa ja. És el president. És que mos fa falta. És el president de la rondalla de l'Alcalatet. És l'internet del món. Espera, que estic ahí en el disco. Bueno, no, sí, va, a veure. Això, bueno, no tenim consens, però ara què teniu pensat? Ja un altre tipus d'espectacle? Ja tot no voleu... L'Ajuntament us ajuda en alguna cosa? Estic ajudat en alguna cosa l'Ajuntament? Nosaltres així, vamos, per demanda que no sigui. Sí, demaneu el que faci falta. Com una associació, no? Cultural o algo, fareu com una associació... No. Pues n'hi ha que fer-se ja, n'hi ha que fer-se. Subvencions, o bé, si no? Claro, n'hi ha que fer-se. Por lo menos costen 100 euros al any. No, que va. Lo que voldríeu, por lo menos, bueno, la Caixa Rural, per exemple, us va deixar No, la Caixa Rural nos va contratar. Nos va contratar. Y la Caixa Rural siempre... No, pero bueno, todo lo que sigue de la soporte, a la cultura y sobre todo. Coses. ¿Tú estás viviendo en Castelló, no, Raquel? Sí. ¿Estás viviendo ya de la música o tú eres o no? Yo soy profesora de piano. Casi nada. Mira. ¿Y tú, Nuria? Jo també soc professora. Mare de dos dolors. I tu ja no cal parlar. Nosaltres nos dediquem a això, no? On has estudiat? En Teruel o en València? Jo he estudiat en València Belles Arts, vaig fer un any d'Erasmus en Venècia, vaig fer un any de Promoe, que és una beca que crec que ja no està en Mèxic, en Mexicali, i fa poc vaig estar un any en Eslovènia, que també vam anar a tocar, el nostre grup a Eslovènia, i jo me crido 10 anys. I tu i jo sense... Tenim així tres professores. Ojo, I tu i jo de música, macho, ni... Jo, quan era una anècdota, quan anava a escola, pues els de solfeo, no sé, les notes d'aixes, el compàs de compàs i coses d'aixes, que són unes coses que s'origina, i la clave de sol i coses d'aixes. I jo, bueno, els burros, ho fèiem en flautes, en foraets, passant d'aquí foraet cap i tot això. I al Balate, i eixa gent, i Julio Conejos, i eixa gent, com eren els pitos, ells sabien interpretar les notes, saps? Bueno, és una anècdota que va fer quan anava a la Salle. Bueno, pues para ir a veremos no te fa falta escriure. No, per suposo que no. A veure, lo de Som Tres Sons, què té que veure en ultrasons? Podeu dir-ho? Pues la veritat és que res. Res de res. Pues pareix que tinc alguna cosa de Ha semblança. sigut casualitat. Sí? És que això és una paraula que existís. En la burla. Li treu en punta tot, Manel? Hem tocat en ultrasons i de fet la primera vegada que vam tocar juntes va ser en ultrasons, però va ser casualitat. És com va vincular, de veritat. No m'anaré. Jo és que quan parlem d'ultrasons és això, de Javier Tena el seu dia, ara perquè estigui un poc més desvinculat, no? Veig a Blai. Que van estar así? Blai y el otro chico no me recuerdo. ¿Quién es el Blai? ¿Quién es el Blai? Víctor. ¿Este del de Araya? Víctor. El del aseo, ¿no? Ah, sí, Víctor Colomer, claro. Eso, claro. Ahora me parece que está en Barcelona, bueno. Sí, está en Barcelona. Ahí fue la vida allí. Els que duen fent ultrasons. Els ultrasons i no defallissin i perquè s'agradi una altra classe de música, una altra classe de... No us agradi lo normal, no?, que fa tot el món. I jo li comentava, sí, hòstia, quan fan, per exemple, l'espectacle allà baix de la Casa de la Música, no?, que van allí, o quan fan en la Casa de la Música i que van 30 o 40 o 50 persones, jo sé, per l'artista que està davant o per l'organitzador, això té que ser un poquillo frustrant, no? I potser és perquè no volen ser comercials ells en la... No volen donar-se, potser no volen més, no? Dic jo, no sé com... A vegades, quan vols apropar algo nou al públic, sempre és complicat, perquè la gent li tenim por al desconegut. Sempre ens sentim molt confortables en allò que coneixem. Però s'estem perdent moltíssimes coses per no obrir la ment i conèixer coses noves. Moltíssima gent que ha vingut a nosaltres, a veure'ns s'ha dit, uau... No m'imaginava, no esperava això. O he anat per compromís, perquè m'anaven no sé qui, ostres, m'ha encantat. No te ho espero, jo dic, veus i, ostres, no he pensat que seria tant d'això. Crec que és l'opinió que teniu vosaltres. Sí, jo t'ho juro, jo, vamos. Si jo us veig i sap jo. Jo, quan me va dir que venia, dic, ai, mare, ara, jo què?
doneu-nos un poquillo de marge, per favor. Sí, home. Ja sé jo que... Tenim una vida molt ajetreada. Avui, xiquet, jo ja tinc 9, estem molt ocupats. Hem nascut massa pront. Estem molt ocupats. Tenim fills. Escolteu, i el que... Podem vindre també l'espectacle. Ah, sí, perquè també. ja tenen 18 i són majors. També. El que volem trencar també trencar moldes. sempre que no que la música clàssica és per a tot el món, els nostres concerts són per a tot el món, l'art és per a tot el món i que ningú... Això costarà molt, Núria, però endavant. Sí. No hi ha una lectura única, cada un pot interpretar-ho de la manera que ho senti i totes són vàlides. Totalment d'acord, però quan jo soy molt, però jo ho he dit en els altres programes, quan jo vinc al crió de Villarreal tots els dies de portar de l'entrenament, quan el porta, ell me fica tots els dies, i això no és ell, són tots els crios de 13, 14, 15 anys, lo de la música d'avui en dia, no? Per això dic que és molt difícil, perquè la joventut sí, és per tots els públics, diu vosaltres, però els crios, per exemple, de 13 a 15, 16, 17 anys, és un escàndol, entre cometes, el que s'agrada avui de música, ¿vale? Jo això que senten, i claro, i diran, aneu a veure un espectacle de son per son, d'unes xiques, una xica que allà està pintant, l'altra està tocant el clarinet, l'altra està tocant el piano, l'oboe, o fiqueu-se a tu que sabes, me va, és una història molt forta, això és molt fort. Tornem una altra vegada a lo conegut. I el problema és com naturalitzes aquesta situació. Si tu a poc vas venint, potser els teus fills veuen que és normal vindre i que no és elitista vindre a un concert de música clàssica. Que pots vindre vaqueros, pots vindre per la gent, pensa que ha de vindre supermudat. Jo he jugat al golf i sempre tenia com una cosa, això és supercar, jo vaig anar una temporada al golf i és el mateix, no? Pots anar allí perfectament vestit normal, no falta que vagis en pantalons de xinos, pots anar... Això és el mateix, no? Que no és tan elitista, claro, un concert clàssic. I se pot sentir un dia aquesta música i un dia esta. Però no és la gent que pot pensar, els ignorants com vosaltres, per exemple, igual a millor que us veiem a vosaltres, hoy faré un concert de música clàssica, pues aquí està, coses d'eixes, no? Però què té que pensar el teu fill, si tu... Veus? Ah, t'ho estat dient. Raquel, ve, vull dir l'escanya. Lo que estava intentant dir és d'una altra manera. No te'n vaig estar encavallada. No Després d'educació des de l'any menudet. Ostres, Si tu ensenyes, es portes a concerts. La mà dona és... Ostres, però jo no sé tot a concerts. És que ell l'agrada la música valenciana, l'agrada molt a mi, potser. Està molt bé. El menut és més de rotllo reggaeton, tio, i jo estic no puc en ell. Pues li fiques clàssica i dius, mira, avui són 3 hores. Començaré per ficar-li Ràdio Maria, que vagi tranquil·litzant-se. Fica-li pel·lícules en bones bandes sonores i ja està. Ahí tens la música clàssica. Ahí vos la clàssica. Bandes sonores, m'agrada la de la Gran Evasión, m'agrada la del Puente sobre el Río Guay, això sí que m'agrada les bandes sonores. I ahí no te planteges, està sonant una orquestra o que asco, està sonant... A vegades, tia, espectacular. Si és que l'art s'aprèn des de totes les vies, no? La via del tren en el Puente sobre el Río Guay, de la del tren parlava. Molt bona pel·lícula, i la Gran Evasión també és molt bona pel·lícula. Ahí van fer... Sí, ja sé que no parlàs del... Tu, ahí van fer, va ser una victòria. Bueno, callem un momentet. El sorteo, que us digui Anna, que l'ha vist la més solteta, no? Que us digui un número... Els tickets els tens ahí? Els tickets del menú. Un número. Tu me dius un número i ahí està la llista. Quan a quan? I tu no estàs... Ara t'ho Del dic. 12.003. Hasta el 61. No sé si tengo. Ahí tenim, ara sí que ja I això què? anem a fer exacte, i la camiseta, fíjate-la ahí. Fíjate-la ahí, senta, el sorteo... Ahí tens unes ulleres. Són noves. Sí, però no se les fiquen, després diu que no veu... Així a l'aire? Sí, però ara sí que anem a fer... Ara anem a fer el sorteo ja de zona urbana, gràcies a Marcial per... Seguirem treballant aquestes xiques que ells no se pensen que s'han fet totes les preguntes i que som ignorants. Que no se pensen el que tenim preparat allà. Ara es comença l'entrevista, ara es comença l'entrevista. Bueno, Anna ens dirà un número de l'1 al 61, ¿vale? Jo li ensenyaré la llista, que ella no l'està veient ahí, A més, menys mal que està endavant, que és veritat, ¿vale? I després ja veurem el número que ha dit ella, a qui li correspon i direm el nom, Manel, de 2 tickets i la camiseta, ¿vale? Ok. De Jesús Martínez i els 2 menús de zona urbana, ¿vale? Hala, un número de l'1 al 61, el que vulguis. El 44. 44, Passem la llista i així mirarem a veure... Número... Que ho digui Anna, que ho digui Anna. Tens que dir-ho tu. Tu, no? Un altre. El 44, busca el 44 que està en la llista. Marisa Vigil Merayo. Muy bien. La de Llucena, tio. ¿La de Llucena? Sé que és de Llucena. Pues Marisa, si mos estás veient, Vigil Merayo. Allí, no? Sí.
Si vos estàs veient, te fiquen en contacte o bé amb mi o amb Manel. Això també t'ha tocat. La camiseta i els 2 tickets. Sí. Sofia, també t'ha tocat. Marisa. Allí la cámara. Sí, és que no mires a la... Marisa, no digo que les cries, vedeu. Sofia, Marisa, Sofia, el veler de la cuadrilla de San Petancia. De la cuadrilla de Jesús, de Chus, de Tomás, de Fran Ondedeu, i no sé qui més n'hi ha. I Palet Martínez Gats. Muy bien. Pues ala, lo dit. Marisa, que fiquen en contacte amb nosaltres. Manel, te quedes tu. Marisa, me sembla que eres de Llucena, crec que eres de Llucena, o vius en Llucena. No, segurament serà veritat, si ho diu I ell. crec que t'has amistat en Zona Urbana, crec. Ah, O sigui, aleshores, perfecte. tu fica't en contacte amb qui se En tu tens els tickets. Ahí estaré jo picant. Aprofita un revento en Llucena i els puges. No treballo No, encara. no, me cago en la mar. Bueno, tot arribarà. Bueno, tu lo tens dit. contacte, o parles en marcial o jo què sé, fes el que vulguis, però tens 2 tickets i la camiseta, paladina. Muy bien. Vale, guapa? Pau, la persona que vulguis. Vale, enhorabona i ja continuarem fent més cosetes perquè la gent ja està dient-nos que volen fer més sorteos, eh? Sí, Manel? sí, ara mateix hi ha 70 dient-nos... 70 persones que estan dient-nos que volen fer que la gent sortegem més. No, sí que n'hi haurà la setmana que ve o l'altre any, me pareix que ja tenim algun sorteo més, vale? Ja ho anunciarem. Manel, seguim. Sí. 5 minutets més, va. Una cosa, jo sí que m'agradaria... Ara més en sèrio perquè vosaltres mos perdoneu, no? És que... Jo no vull és que se vengueu ahí de guai. Som 3 sons, més A, és el que feu... Això no va en xics? En el grup? No va, els xics no és una cosa que no... Siempre tenim algun colaborador. Però no estan mixtes... El grup és de totes xiques, però no perquè vam decidir que fos així, sinó perquè... Va passar així, ja està. Érem tots músics i artistes i professionals i va ser així, no? Però que està obert el poder de xic, que jo no sé, això és tot, no, dic jo. Estem obertes. Núria, Raquel i Anna Albert, totes sabeu passar per la banda de música. Sí. Anna, tu no? No, jo... A mi la música m'agrada molt, però no sé tocar cap instrument. Toca el berimbau, faig capoeira. Això és guapíssim, la capoeira, és un espectacle. Això és... Diu, brasileño, ja ho sé, dona. Si no heu estat en la banda, mira, per cert, estos dies heu Santa Cecília, heu de l'Ostré. Encara aneu en la banda o...? No. Ja res, ho heu deixat, no? Van anar per ahir a nous membres? Sí, Se'n recordeu del dia de l'ajuda bandera vostra? Sí, tant, fa 16 anys. 16 anys, Vale, Déu, com passa el temps. I què tal, aquests dies? Se veu molt a gust. O sigui, perdó, Marcel, Emilio, Agustín, tota aquesta penya, superguai la banda, no? Què us ha venut per fer este grup? Ha tingut alguna cosa que veure la banda? Que sabeu música i punto, no? Nosaltres vam començar a estudiar música en l'escola d'ací i vam seguir estudiant i vam entrar a la banda i vam seguir estudiant i vam anar al conservatori, vam seguir estudiant i vam fer la carrera, vull dir que van ser els nostres inicis, l'escola i la banda. Té una salut forta la banda del Calatent, si l'Alcora. El diumenge van així, no? El dissabte? No, perquè van fer lo de Santa Cecília i van els nous integrants. El vaig veure jo el que passaven, sí, el vaig veure. Sí, cada vegada hi ha més gent, la de la banda, tio. Això s'entén que si els veterans se tenen que anar, però encara queden de majors, que Alfredo Conejos i companyia, i Julio, tota aquesta gent no piquen. Són a muntó gent, Bueno, expliqueu-nos, o expliqueu a la gent, perquè ja no ho sé, què vol dir la dansa macabra. Raquel, va, tu, temblar. Ha tocat. Explica-ho ahí. Pues la dansa macabra es una obra, es una pieza de música clàssica. De Saint-Saëns és una obra que a nosaltres particularment ens agrada molt perquè realment és una obra escrita per a orquestra, però nosaltres hem fet una reducció per al trio i pot ser que sigui de les que millor ens ha quedat. Realment estem molt contentes en aquest arreglo i després les contentes de fora ens agrada molt. També busquem alguna sonoritat diferent, per exemple, al principi, em pareix que és l'únic que has escoltat. I ara buscant una nova sonoritat, si te recordes. No, tinc que dir que ho he escoltat 30 segons, però... Primer té que trobar la sonoritat primera, prèvia... Saps per què nosaltres no ho hem escoltat molt? Perquè, primera que treballem tots... Bueno, estem de vacacions ara, hauries pogut un poquillo. Però no, ara no. Però no, treballem i entonces me queda un poc de temps lliure per a, més que res, per a fer un poquillo una idea de la gent que ve al programa. Però tu li has donat el like al vídeo? Sí. Que si no l'has vist igual, però el like tens que donar-li.
Jo demà m'he compromès a veure. No me pots donar enseguida, això no és problema. Jo demà m'he compromès per a veure-ho ja tot, perquè estic més perdut i més amunt. No, però no passa res. No passa res, no. Però no ho fem de ningú des que venen així, de mal fet, pot ser mal fet, però volem que improvisar més, encara que a vegades ens costa més. La cosa, sí, mira, als principis sí que duia alguna cosa i feia preguntes als polítics, sobretot, ho deies tu. Una tonteria, no? Tot aigua en cistella, els polítics, aigua en cistella. Bueno, i ara vosaltres com busqueu cosetes? Teniu algú que vos busque concerts, o si ho busqueu vosaltres, o això vaixin sobre la marxa, o què? O hi haurà que buscar CNE o no? De moment som nosaltres les que... Aneu per ahí, tindreu que oferir el producte, dic jo, no? Que se diu vulgarmente, no? Que agarra i pues tinguem un dossier o tindrem algo aquí a oferir-lo, no? Sí, clar, tenim un dossier i nosaltres ens fiquem en contacte... Teniu representants? Sou professionals ja? Teniu representants? ¿No tendré representant? Estamos en ello, pero si algú us oferís, ne podem tindre dos. Sí. ¿Qué fa falta? ¿Palique o...? Y aparte el conocimiento, claro. Entonces ya... Palique tenim coneixement vull dir jo de la música. Home, jo vaig a ver, I jo crec que sobretot també conèixer el valor de lo que oferim. Home, de producte que tens, hermano. Claro. Bueno, a això se poden informar. Manel, això podem mirar tu i jo. No, home, no, jo... A veure, jo... Representants tu i jo d'elles. Per què no? Seriosament, hem tingut algun representant, el que passa és que fem una cosa que és molt especial, per a manejar-lo com a música clàssica és algo molt contemporani, perquè estem manejant pintura en la música, però estem manejant la pintura d'una manera que tampoc és habitual, perquè molta gent me diu, sí, com muchachito, sí, jo ho he vist en una jam session, però no és el mateix. Estem fent un espectacle teatral i narratiu, no estem fent pintant i música, sinó que és un projecte compacte. I des del punt de vista de que nos manegeu un manager contemporani, que quan estava en Eslovènia sí que tenia una manager que m'ajudava molt en això, és també un poc complicat perquè la música és clàssica. Entonces, és algo molt contemporani. Són coses que són un poc contradictòries ficades juntes. Entonces, buscar un manager que específicament se dedica a això és un poc complicat per a nosaltres. En la província n'hi ha? O sigui, en Castelló n'hi ha? Nosaltres hem buscat alguns, però més bé són o de música clàssica o d'àmbit més teatral. I algo específic no hem trobat. És complicat de petar-lo, entonces. Però vosaltres tres i Ana, Albert, això és un hobby total o algun dia voldríeu dedicar-se a això? Això és la nostra professió. Realment no és un hobby per a nosaltres. No és un hobby. Home, no, però m'estàs dient que sou mestres, sou professors i tal. A banda feu això, no?, dels concerts estos. Sí. Ells se referim més que potser que els concerts més de hobby, claro. Els alimenticis, no? Claro. Sí, no podem menjar de fer bolos. No. Ni nosaltres, ni el 90% dels músics d'Espanya. Bueno, ja queda una canya, Manel. Ja que fiques les piles tu i jo i tu les... A dia d'avui és molt complicat. Sí, és complicat per a la música més comercial, anem a dir. El fer bolos, doncs imagina't la música clàssica. I a vegades és molt difícil fer entendre que és una professió, que és una feina darrere i vas a llocs. Jo des del món de la pintura, el que pinta les parets de blanc cobre, el que fica els marcs cobre, el que els penja i fa el forat cobre, el que obres la galeria cobre. Tu eres artista. I el pintor, pues no tant. I a vegades pues, eres músic i presentes un pressupost i sempre car i el tècnic cobre, el que monta l'escenari cobre, el que obris la porta, el que corre les entrades. I n'hi ha que... O sigui, Manel, cobren tots menys nosaltres, tio. Santi. Nosaltres no ho sabó. Ara que mira. Ostres. Quina classe de pintura fas, Anna? Perquè, a veure, la teva professió té alguna que veure, per exemple, lo del lledó, que em sembla que també va treure... Tu coneixes el lledó? No la coneixes? Va també alguna no és el mateix, no? Tu pots fer, per exemple, tu pots fer caricatures, tu pots fer dibuixos, saps? Vull dir, en carbó, en... Sí, jo... He estudiat i com a professió conec diferents tècniques. Vas entrar en un piso i hi havia una xica allí que estava fent un dibuix d'una persona, saps? A millor tens més facilitat d'aquesta gent per a guanyar-se la vida, no? De fet, jo el que més venc són retrats, perquè és el que la gent més demana, però la meva obra personal implica un concepte més profund. Més picacia o de res que se diu? No.
No té res que veure, però ja sabeu que coneixes a Picasso. No. A mi m'agrada més que me comprenen Schiller, però... No, però Schiller no és tan... Aleshores no és tan tremendista el seu, és broma, home, és broma. No, pues no sé, jo... Jo treballo sobretot la figuració, però sempre en cert simbolisme detrás. Treballo la figuració que no és realista perquè treballo molt el moviment i crec que això és molt adequat per adaptar-lo a la música, perquè treballo unes composicions que són més bé dinàmiques, treballo uns colors que contrasten molt i són molt llamatius a l'hora de fer un concert, que és algo més ràpid i no pots donar-li tant d'acabada a l'obra. I crec que potser el tipus d'obra que faig jo a nivell personal i individual també puc adaptar-la a lo que fem en grup. I de lo que fem en grup també he après per a la persona. Que se m'ha entrat de coses... Heu treballat en Jesús Gallardo? Sí. Sí, que casualitat, tia. Vaya, por Dios. Què tal? Un gran percussionista, no? Clar, sí. És que ja li vaig preguntar, va fer un programa de ràdio així, va entrevistar un poc de Pirri, no? I Pirri, com és un bon bateria i tal, sempre l'ha agradat. Va presentar el CD fa poc? Sí, Jo, claro, és que ell va un poquet entre cometes així. Jo l'he vist en la playa a les 7 del matí, no? Fent allí la bateria o al Peñagolosa nevant allí en la bateria. També m'entenem, no sé si ves coses. No sé lo que era. I no, home, i m'ha fet la pregunta de que heu treballat en Gallardo perquè és una persona que està molt, és molt valorada també, no? En tot el món de la música el coneixen molt, si potser en vosaltres també pot aportar alguna cosa, no? Des de lo que feu vosaltres. Realment no té molt a veure. Bueno, sí, però és un... Però heu treballat en ell? Sí, clar, i Jesús té una escola... Sí, de Mondo Ritmi, que té que vindre també, Jesús, sí. Molt bé. Clar, i és un conegut de la professió i... I la família, bueno, la família no la dona, bueno, s'ha de ser d'Alcor. Sí. Quinto Nostre, també. Sí, vaig dir Que iba vindre al sopar, no? que 30 menys que nosaltres. Sí, està més jove que L'espectacle, el matrimoni, sí. Jesús. El que fa la música, que fa més jove. Sí, és veritat. Ja pintura te cuento, ja. Pintura te fa... Algunes hores mos ho dic una història. Hola, Manel. Digues, Núria. Que no, que tots hem nascut així en el poble, ens hem criat al poble, però professionalment hem eixit del poble. Ai, és que t'has que I ens han format. T'has que així, si Que no... sempre som Claro. del poble. I teniu alguna... Per exemple, voldríeu actuar en algun lloc d'estos que dius, la catedral, no? El rotllo Liceu de Barcelona... En Eslovenia vam tocar en un castell molt bonico, en València hem tocat en el Palau de la Música de València. Jo tinc l'espineta clavada de Venècia, perquè vaig estar vivint allí i estic ahí desitjant tota Venècia. Damunt d'una barca no cabem. No cabem? No. Si cabem així, també se pot caber aquí. El piano del que no cabe. Piano de cola no cabe. Fonaria tot. Manel, què? O sigui, o t'estàs excusant a mi, cabró. Home, claro, és que... No, però quan me comento això d'Eslovènia, evidentment, aquests països són superguapos i a part, pues, la cultura musical clàssica i tal, perquè el concert d'any nou, jo no me l'he perdut mai i tal, no m'estic quedant, I el salt d'esquí de Partaixquisquen tampoc, vosaltres heu vist, no, ja? Salt d'esquí, això. Sí. És el primer d'any, tio, què passa? I el dia 1, yo estaba viviendo en Viena, ahora vas a hablar en serio. Es verdad, tío, yo estaba viviendo en Viena y... 15 días, o sea, ¿cómo me vas a casar? Sí, el hotel, pues en Salzburgo, es bueno, un gran inspirador vostre com era Wolfgang Amadeus. Sempre supos, i per comprar bombons també. Los cojoncitos també. Hòstia, no me recordo Zalazar, vi també d'allí de Viena, però Salzburgo espectacular. Heidi, la guerra de les muntanyes. Heidi, no sé si sabeu qui és Heidi. Sí, sabem qui és Heidi. Pues ella va anar a les muntanyes del Tirol, tota aquella zona. I teniu que anar a Àustria, voleu anar? A on? Ja, me diu on anar. Bueno, és que... Ja ella és a la balla. Sí, de fet en Eslovènia vam convidar a que tocarem nosaltres un parell de peces a un xic eslové que toca la guitarra clàssica i ell està estudiant en Viena. I vam estar en Viena de concerts també. Sí, jo també vaig estar després en Baviera, en la Selva Negra també vaig estar,
i ja no m'és ocorrir perquè pugueu en el teatre de Viena, que fan el concert d'any nou, si a vosaltres això arribaria, algun dia pugueu arribar ahí a tocar. Per supost, el programador que programe allò, que no es cride. Si hemos estado bien, No, maestro. Allò no, si Jo m'agarré l'avió, em faig falta. Claro. I a estes me les agarré la I ala, i caballar. Jo la lectura que faig d'esta entrevista avui, perquè ha sigut un poc de broma i a part de les nostres, pues, veníem incultura en aquest aspecte, però també jo us estem comentant que volia que farem vosaltres les que explicareu a la gent el que feu, no? El que feu perquè sabeu explicar-ho molt millor que vosaltres, evidentment. I és difícil, per molt que t'empapes una entrevista, és difícil entrevistar-vos a vosaltres, tinc que reconèixer-ho. És de lo més difícil que ha tingut en la meva vida professional, que fa 2 mesos que la vaig començar, però també m'interessa tindre gent tan culturetes, com sou vosaltres tres, sou com és Anna, perquè és veritat, sou gent superintel·ligent i sempre s'ha d'aprendre alguna cosa. Tinc-lo clar. No tingués 15 anys, 20 anys o 30. I nosaltres hem après moltíssim avui. No hem aclarit gran cosa, vosaltres, però vosaltres tres sou de lujo. I la gent pues, està bé i jo supongo que tindrà un èxit brutal. Ara segur que nos ayuda un montón de consejos. La setmana que ve estaré en el teléfono cremant. Nosaltres tenim vídeos en YouTube, tenim la pàgina en Facebook, que són 3 Sons Més A, o sigui que ens podeu seguir i conèixer millor. Ara la pots ficar ahí. Ara ficarem. Explica-lo. Som 3 Soms Més A. Ara te la copiarem, Facebook, supongo que Twitter també tindran, Instagram. Això ho afegirem tot. Facebook. Ja està tot. Hola, Manel, tu has començat? No, home, jo, disculpeu, si us ha agradat l'entrevista, heu estat a gust. Sí, no sé, mos queixeu molt per la... Així no podem veure que... La pròxima vegada estarem preparats. No, però tampoc és que se flagel. Mira, la pròxima vegada veniu al concert i ens comenteu què tal les vostres impressions. Podem fer la entrevista. Vosaltres no podem fer, vosaltres ara en principi no teniu ningú concert en primera, no? Vosaltres el que sigui podem fer, vosaltres voleu un concert? Claro. Això és problema, xaos, d'haver parlat amb mi antes. Això no és problema. Nosaltres anem a intentar, parlarem en què tingui que parlar, en l'Ajuntament, evidentment, parlarem en este cas seria en Noelia, o parlarem en Samuel, o parlarem en Víctor, o en Marcos, el que faci falta, i us ho comentarem. I si podem rascar un concert així, per Nadal és molt pront. Per Nadal. Quan sigui. Quan sigui, ok. Ells estan preparats ja, si fa falta nada, se fa allò. Què passa? I nosaltres us ho comentarem, tio, i diem, aquests xavals ja que donar algo, tio, que són un flipes, si la té de l'auditori, ho van omplir quasi, que faltem nosaltres 3, nosaltres 2. Però és que diré que ja I ja no és qüestió d'omplir un nou, vostè pegáis, decepcionarà a veure meitat, però si la gent que està veient vos, veu vosaltres que està disfrutant, vosaltres això teniu prou. Els artistes mos passen aquestes coses. Jo he estat moltes vegades davant d'un escenari, he estat cantant xistes i... Ai, se van rient com si no fos veritat, tio. Que tinc una vida per davant, No és broma. Bueno, va, Manel. Moltes gràcies, guapes. Núria, moltes gràcies, reina. Raquel. Ja per l'altres, Raquel, Núria i Anna. A ton pare. Un record a ton pare i un record a ton pare. Moltes gràcies. Moltes gràcies, xicoles. Ho manejarem, això. Se comprometen els dos, va? Ho manegem. A veure si per l'any que ve, a final, l'any que ve. No, home, no. Algo aconseguirem. Algo rascarem. Algo rascarem. La final se faran representants tu i jo. No, home, el que no. No tenim categoria, això. Evidentment, avui tota pedra fa paret, no? Jo crec que m'interessaria, escolta, a vosaltres també us interessa, quan més ens coneguem millor. Si aneu a la televisió de la Cora, segurament, a mi us faré l'entrevista un poquillo més de nivell, però... Segurament. Però no, home, i vos volia molta més gent, clar que sí. Però, bueno... O no. Ma abuela me veu sempre per la tele. Però la gent jove us veurà per així. La gent jove per YouTube. Tenim entrevistes en YouTube, vídeos, concerts, trailers... Muy bien, perfecte. Pues bueno, xicueles, lo dit. Moltes gràcies per estar amb vosaltres. La pròxima vegada, jo, per almenys per la meva part, estaré més preparat, jo, perquè m'ha pillat descol·locat, però bueno, m'ha agradat i de coses m'entera, com el dia de la vela. Jo sempre m'entera de coses. Lo dit, moltes gràcies. A continuar els èxits. Manel, et despedim un momentet? Sí. Recorda qui li ha tocat el premi? El pernil, pues... No, el menú, els 2 dinars en zona urbana, l'han tocat, és Pablo Alfieri, ¿está por ahí? Sí. Concierto de Navidad, día 1 de enero. Pablito ha puesto concierto de Navidad el día 1 de enero. Pues ya no sé, el 1 de enero. Si no por Pablo. Sí, un musitólico. Per Pablo Alfieri i recordem... I un besito al gran Pablo
Pipa... Baraja. Que estàs en Sant Sebastián. ¿Malito? M'ha recordat perquè és el saxofon. Bueno, despedim, no? I tornem enseguida... Despedim i tornem enseguida amb Pipi, no? Que tenim que cridar que mos té que contar coses del pleno. Marisa Vigil... Hòstia, Marisa Vigil Merayo. Muy bien. O algo així, t'ha tocat el buixot. No, t'ha tocat els dos dinars en Zona Urbana, en Casa Marcial i Esmeralda. I una camiseta del barco de Jesús... Que se fique en contacte amb nosaltres. De Jesús Martínez. ¿Vale? Fíjate en contacte amb nosaltres, com te paregui, no sé com, però tu fíjate en contacte amb nosaltres. Per Facebook. Claro, per Facebook. Per Facebook, també. Bueno, despedimos. Com escrius una carta o algo, fíjate. Que siempre, que sí, que parlarem en ella. Dona'm el teu WhatsApp, no sé. Que parlarem en ella, si no se fodrem tu i jo. I si no vens, pensem nosaltres que jo no he anat a la dita mai a Casa Marcial. Que Marcial segur que fa un menjar... Se menja bé, se menja bé. Bueno, lo dit, no? Despedim i ara ja anem en Pipi, que si no se mos farà molt tard. Vale, bona nit. Gràcies. Ale. Gràcies.